Hola, sóc Alberto i m'he llegit Contes Rosegat. És un un llibre que té 3 històries. I jo m'he llegit tot el llibre i la que més m'ha agradat ha sigut la segona, Pau menja sabates. Era un xiquet que des que va néixer tenia la mania de menjar-se sabates. Es va fer major i continuava menjant-se les sabates. Un dia que estava plovent va sentir que algú cridava i demanava ajuda i era una fada que ell la va salvar i la fada, per salvar-li, li va concedir un desig i ell li va dir que no tinga més la mania de menjar-me les sabates. I la fada li va concedir i ja s'ha acabat. I m'ha agradat molt tot el llibre. T'animo a llegir-te-lo. Adeu.